Molts joves es comprometen durant els mesos d'estiu a fer projectes de cooperació. Alguns també a l'estranger, malgrat que hagin de pagar més diners de la seva butxaca. Per donar suport a aquests voluntaris, l'Ajuntament de Caldes atorga cada any beques per a activitats de cooperació al desenvolupament. Doncs bé, després de quedar desertes l'any passat, aquest 2015, han estat quatre els joves beneficiats. Aquest divendres han fet l'acte de lliurament dels certificats. Cadascun d'ells viatjarà aquest estiu amb diferents ONGs en projectes de col·laboració, com el d'un al Senegal, a Bolívia, i un altre al Salvador. Aquesta és la vuitena edició d'aquests ajuts amb els que es volen promoure els valors solidaris entre els joves. En total, l'Ajuntament hi ha destinat 1.700 euros.